Molt bona tarda i benvinguts a una altra activitat organitzada per la Fundació Caixa Vinaròs. Avui particularment tenim el bloc de Ciència a Prop, que en aquesta ocasió d'avui és la 17a ocasió que anem a celebrar aquest cicle de conferències. Aquest cicle de conferències naix per propòsit de Jaume Anguera Prost quan rep l'Alè Vinaròsenc. Fidel al seu compromís que va adquirir en el seu moment, fins avui en dia i en moltes ocasions més estarà present aquí en aquesta sala el bloc de Ciència a Prop. Primerament, agrair l'assistència, com sempre fem, a tots els presents, perquè per una banda donen suport al conferenciant que ens acompanyarà avui, el senyor David Altadill, el que proposa la conferència, que és el senyor Jaume Anguera, i pròpiament també les activitats que genera la Fundació Caixa Vinaròs. Així mateix, també agrair als mitjans de comunicació la difusió dels actes que aquí celebrem per tot l'entorn geogràfic, perquè gràcies a ells aquesta conferència surt d'aquest àmbit, d'aquesta sala, entra inclús a llocs com són universitats o instituts on podem parlar o comentar activitats que aquí se celebren. Jaume Anguera, com he dit fa un momentet, va adquirir el compromís en el seu moment d'aportar a Vinaròs coneixement del món universitari en el bloc Ciència a Prop. Ciència a Prop és un bloc de conferències on pretén divulgar ciència i tecnologia de forma amena, divertida, fugint de teories o de fórmules empíriques que aquí la gent de la sala millor no ens agradaria massa. Per tant, volem una conferència més amena i gràcies a aquesta qüestió, mica en mica, la gent va participant més i estan presentant-se propostes cada dia molt diferenciades i agosarades. El senyor David Altadill és director de l'Observatori de l'Ebre, fa uns quants anys que va adquirir aquest càrrec, però llegint avui un poc per dir una línia i donat que fa una setmana van tindre unes pluges importants a Vinaròs, es va inaugurar l'Observatori l'any 1904, però costa en diferents llibretes o diferents apunts dades de mesures des de l'any 1880. Dic aquesta data per donar rellevància a un fet que la setmana passada va ser rècord a Espanya des que es prenen mesures de precipitació en una hora. Per tant, a vegades tot lliga molt. Per tant, com a cosa curiosa dic aquest fet, però aquí s'acaba ja i jo sincerament li dono la paraula al senyor Jaume Anguera perquè com sempre sabem del seu esforç per presentar aquestes conferències i del treball que comporta programar aquests actes i divulgatius perquè a vegades no són fàcils. Per tant, he agraït tant al senyor David com a Jaume la presència a la sala i els dono la paraula. Gràcies, Manolo. Buenas tardes. En primer lloc, agrair al nostre conferenciant, al doctor David Altadill, per estar avui aquí entre nosaltres i poder compartir el seu coneixement. També agrair a la Fundació Caixa Vinaròs, en particular al seu president, Manolo Molinos, i a Nati Romeu per tot el seu suport, i a tots vostès pel suport de conferència rere conferència. També vull agrair la presència de la doctora Estefania Blanc, també de l'Observatori de l'Ebre, gràcies per estar aquí. El doctor David Altadill és llicenciat en Física, natural de Tortosa, és llicenciat en Física per la Universitat de Barcelona, és doctor en Físiques per la Universitat Ramon Llull, de la qual és professor titular. S'involucra amb l'Observatori de l'Ebre des de l'any 97, del qual és director des de l'any 2013, on principalment els seus interessos de recerca són la ionosfera, la modelització, i que juntament amb el grup de l'Observatori han proposat un model de referència de la ionosfera a nivell internacional. Ha participat en més de 20 projectes de recerca finançada per la Comunitat Europea, per l'OTAN, per l'Agència Espacial Europea, i ha publicat res més ni res menys que més de 250 publicacions científiques en revistes de molt prestigi, així com conferències nacionals i internacionals. Per tant, tenim avui entre nosaltres a un expert que ens parlarà sobre les pertorbacions ionosfèriques. Gràcies, David, per estar avui entre nosaltres. Agraïm que hagués pogut disposar d'un forat teu a l'agenda. Demanaríem també als presents que si poguessin tenir el mòbil en mode silenci o bé amb volum mínim. Obrirem ara la presentació i deixarem al final un torn de preguntes per poder fer el debat. David, moltes gràcies i estem llestos quan tu estigues. Jo he vingut aquí a fer una mica de divulgació, espero que em puguen entendre. En qualsevol moment, si ho creuen oportú, em poden parar i preguntar-me. Si ho preferiu, podem arribar al final.
Jo volia parlar avui d'una cosa que es diu pertorbacions ionosfèriques itinerants. Parlar una mica quin és el seu origen, quins són els efectes tecnològics que causen i què podem fer per a intentar mitigar aquestes pertorbacions. Este seria l'índex de la presentació. Faré una breu introducció a la ionosfera perquè és un efecte que passa en aquesta part de l'atmosfera que després presentarem. Farem una petita ressenya històrica, parlarem de les propietats que té este medi, després parlarem de les fonts d'origen d'aquestes pertorbacions, com es propaguen, quin és l'impacte que tenen aquestes pertorbacions. Després farem una petita introducció a un projecte de recerca que estem contribuint per a mitigar l'impacte d'aquestes pertorbacions, que li diré PIS, no és el PIS, és pertorbacions ionosfèriques itinerants. I després acabarem en unes petites conclusions. Fem una petita introducció a la ionosfera. La ionosfera no és res més que una capa que envolta a la Terra, és una part de l'atmosfera que està entre 60 i 1.500 quilòmetres d'alçada. A veure, el vídeo. Hi ha un vídeo aquí que no sé, ara no em funcionarà. L'he provat abans i funcionava, Perdó? Deixa'm provar, a veure què tal ara. Ara, ja està. Ja el tenim aquí. La ionosfera és només l'1% de tota l'atmosfera, però a pesar que és tan poqueta cosa és molt important. Està ionitzada, i això és el que la fa important, i és com un gran laboratori natural. Allí hi ha efectes provocats pel medi exterior, però també pel medi interior. I una de les peculiaritats que té és que és capaç de modificar la propagació de les ones electromagnètiques. Ja veurem després què vol dir tot això. Com es crea? L'atmosfera, que és neutra, la radiació solar, té tanta energia que és capaç d'arrencar parts dels seus components i deixar càrregues positives i negatives. El Sol és la font principal d'origen. És la que excita la ionosfera. Durant el dia s'intensifica i durant la nit, quan el Sol desapareix, se debilita. La ionosfera, degut a aquest mecanisme generat pel Sol, presenta variacions regulars, que estan també lligades a les variacions de l'atmosfera. La variació diürna, ja hem dit, nit i dia, però també durant l'any. El Sol està més prop, està més lluny, l'orientació de la Terra. Què canvien? Aquestes variacions canvien la seva forma. Però també manifesta variacions que són poc conegudes i, a més, no es poden preveure. Aquest és el problema, que encara no som capaços de preveure aquestes variacions. En el vídeo més o menys, això vindria a representar com canvia la ionosfera del nit al dia. Les zones roges seria que s'intensifica i les zones blaves són que es debilita. Sí? Fem una petita ressenya històrica, ara a partir d'aquí, per a parlar de la gent que més o menys ha portat coneixement abans que nosaltres. Primer parlem de Maxwell, que és qui va fer la teoria clàssica de la radiació electromagnètica. L'important és que aquest senyor, va dir que la llum, l'electricitat i el magnetisme és gairebé el mateix fenomen. Una miqueta més tard va aparèixer Hertz, que va descobrir l'existència de les ones electromagnètiques, que és com se propaga aquesta energia. I els experiments de Hertz van servir per demostrar precisament la teoria que es va formular poc abans. El Jaume és un gran expert en ones electromagnètiques. Simplement va dissenyar un petit generador d'ones, una antena, i va comprovar com aquest generador provocava ones que es rebien a un lloc diferent. Qui es va beneficiar molt d'això va ser el Marconi, que l'any 1901 va aconseguir transmetre un senyal de ràdio capaç de travessar l'oceà Atlàntic. Clar, m'he oblidat dir que aquestes ones se propaguen en línia recta i Marconi va aconseguir evitar la curvatura de la Terra enviant aquestes ones. Això va ser un hit històric, un fet històric que molts no s'explicaven. Fins que més tard, dos senyors, que es diuen Heaviside i Kennelly, van predir
arrel d'aquests descobriments, un any més tard, que tenia que haver una capa fora de la Terra, ionitzada per la radiació solar, que permetia la reflexió d'aquestes ones de ràdio, de manera que podia fer-la rebotar i així evitar la curvatura de la Terra, o també de l'orografia de les muntanyes. Ja una miqueta més tard aparegué l'Appleton, que l'any 24, ja va costar una mica més temps això, va demostrar físicament l'existència d'esta capa. Per això i altres contribucions li van donar el Premi Nobel l'any 1947. I per acabar una miqueta aquesta ressenya històrica, voldria parlar del Sidney Chapman, que l'any 1930 ja va ser capaç de formular tota una teoria que explicava com se formava la ionosfera. La curiositat d'aquest senyor és que l'any 1956 ens va visitar aquí a l'Observatori de l'Ebre, va estar aquí, i ell i tota una comunitat de científics van ser qui van organitzar l'any Geofísic Internacional, que va començar l'any 1957. Va néixer tota la preparació aquí a l'Observatori de l'Ebre. Dit una miqueta explicat què és la ionosfera, una petita ressenya històrica, parlem de les propietats que té. Ja hem dit que les ones electromagnètiques, o ràdio, i la llum i el magnetisme és tot el mateix, i sabem que la llum, per la nostra experiència, se pot reflexar o es pot refractir, depenent de quin angle incideix i quins medis que atravessa. Això es coneix com la llei de Snell. Per exemple, quan estem mirant així a través d'una piscina, podem veure el fons, depenent quin angle veiem, veiem que es distorsiona una mica, i també podem veure reflexions. Igual que es reflexa i refracta la llum, igual que l'aigua, la ionosfera actua de manera similar, però en les ones de ràdio. Depenent quina freqüència tenen, pot fer que reboten o simplement distorsiona la seva propagació. Això és molt important, com veurem més endavant. I és important perquè el fet que modifiqui aquesta propagació fa que la ionosfera la poguéssim fer servir com una ferramenta, ens permet comunicacions a llarga distància per ràdio, evitant la curvatura de la Terra o l'orografia terrestre, però també té un impediment. Ara que estem a l'era espaial, tenim instruments i material fora de l'espai, la ionosfera és un obstacle, distorsiona la comunicació que ens ve dels satèl·lits cap aquí o que ens pugui vindre de l'exterior. Ferramentes, per a què ho podem fer servir? Tots hem sentit la ràdio, abans molts sentien una mitja, que feien servir transmissions ionosfèriques, avui en dia pràcticament és en FM, però tot i així encara són útils per a casos particulars, com sistemes de defensa, per ajudar a organitzacions humanitàries on no hi ha mòbils, o sigui, hi ha gent que se'n va a la selva, a Colòmbia o al Congo, i allí no hi ha res. L'única manera que tenen de comunicar-se és via ràdio. Protecció civil, quan hi ha desastres i es trenquen tots els sistemes, és una manera fàcil i barata de comunicar-se. I també permet, si tens prou coneixements, localitzar qui t'està enviant la senyal. És a dir, tu pots enviar un senyal de socor i a través de rebots més tard veurem com se pot localitzar a la gent. I com a obstacle, ja hem dit la part de comunicació satelital, quan els satèl·lits es comuniquen en terra, per a guiar avions, per a guiar vaixells, per a observar la terra, o sigui, hi ha satèl·lits que estan observant, miren la humitat, si creixen els boscos, si augmenta el nivell del mar, seria un obstacle. Com localitzem? Com hem dit, la ionosfera permet reflectir aquestes ones, llavors en un rellotge i una bona mesura i sabent que les ones se propaguen a una velocitat, en aquest cas és la de la llum, podem, si tenim en compte que això és distància, podem, comptant aquest temps i sabent la velocitat, a on s'estan provocant aquests rebots i podem formular més o menys com està formada, com està estructurada aquesta capa. I tenim coneixements també de en quin angle ens està arribant el senyal. Imagineu que això és un mapa del cel, on tinc el nord, l'est, el sud, l'oest. Sabent l'angle en què ens arriba la senyal, podem determinar on està més o menys l'emissor. Molt bé. En aquest cas, que suposaríem una ionosfera bastant tranquil·la, totes les emissions ens estan arribant d'un punt molt concret. Seria fàcil localitzar aquest emissor. En quant a altres propietats,
primer deixeu-me parlar una mica d'alguna aplicació, com és la navegació o el posicionament a través de satèl·lits. Imagineu que estem en un pla i que no sabem on estem, però sí que som capaços de sentir els satèl·lits. Sentim senyal, que sabem a quina velocitat es propaga aquesta senyal. Si sabem el temps a què arriba, podem calcular a quina distància estem del satèl·lit. Però en un satèl·lit només podem conèixer que estem dins d'aquesta circumferència. En dos satèl·lits, aplicant la mateixa formulació, ja ens diu, allà on se cruzen són els dos punts on podríem trobar-nos. Necessitaríem un tercer satèl·lit per a saber exactament on estem. Clar, això seria en un pla. Si ens fiquem en l'espai en 3 dimensions, el que necessitem ja són 4. Bé, la ionosfera el que faria seria destorbar aquestes circunferències i ens donarien unes irregularitats que ens dificultarien trobar el nostre posicionament. Molt bé, ara anem a parlar ja no de la ionosfera en calma, sinó de la ionosfera pertorbada. Com hem dit abans, és un gran laboratori natural afectat tant per fonts exteriors, com és el Sol, que pot afectar aquesta ionització, intensificar-la en certes zones i deixar-la menys intensa en altres. Però també la meteorologia severa, grans tempestes, grans fronts, poden afectar i modificar l'estructura d'aquesta ionosfera. Igualment, els terratrèmols o grans explosions o inclús els volcans, com després veurem, també la poden modificar. Això és important, perquè si som capaços de detectar aquestes modificacions podem saber si hi ha hagut algun desastre a algun lloc. Resumint una miqueta, això és la ionosfera, tenim efectes que ens venen des de l'exterior, bàsicament el Sol, i efectes que ens venen des de terra. Tots ells poden afectar a la ionosfera, i de fet ho fan. Un exemple de com afecta, diguéssim, el Sol a la ionosfera. Sabem que el Sol és un estel, una immensa planta energètica, plasma, que són càrregues positives i negatives sotmeses a molta pressió i temperatura, i que es mantenen allí atrapades gràcies a la gravetat i també als camps magnètics, que són importants. Però tot i així hi ha cèl·lules de convecció que fan que hi hagi zones més o menys actives, on aquesta estructura del Sol se pot arribar a trencar, de manera que part de la matèria del Sol, si hi ha una pertorbació important, pugui escapar-se tant del camp gravitatori com dels camps magnètics que la mantenen. Llavors, això es pot arribar a trencar i el Sol envia una gran quantitat de matèria a l'espai exterior. Això era un model, el que hem vist abans, això és una imatge real de satèl·lit. Vegin aquí com se trenquen totes aquestes línies de camp i expulsa gran quantitat de matèria. Cada tempesta d'aquestes pot arribar a llançar bilions de tonelades de plasma a milions de quilòmetres per hora. De manera que, si aquesta ejecció està en la línia de la Terra, pot arribar i impactar en ella. Afortunadament, la Terra té una cosa que es diu camp magnètic, que és un escut, i és capaç de deflectir aquesta matèria. Si no existís el camp magnètic, totes aquestes partícules que ens havia al Sol arrossegarien la nostra atmosfera i al final, en el temps, es quedaríem sense atmosfera. No seria la vida possible. Però el camp magnètic, això ens protegeix perquè és matèria carregada i només es poden moure confinades aquí. Ara bé, la Terra té 2 punts on aquest camp magnètic, diguéssim, té com un embut on poden entrar les partícules, que són precisament els pols. I aquesta matèria, part d'aquesta matèria, pot entrar a la Terra a través dels pols. I aquí el que fa és excitar, calentar l'atmosfera
i es creen els fenòmens, que és el més visible, que és l'aurora. No és res més que excitar l'atmosfera i quan se relaxa emet aquestes llums, que depèn de quin component de l'atmosfera excite, es veuran d'un color o un altre. Normalment solen ser colors blavosos o ruginosos o verdosos, depèn si és oxigen o altres materials. Aquest és l'efecte més visible de les tempestes solars, però n'hi ha d'altres que nosaltres no som capaços de veure i que realment ens afecten molt. Us he dit abans que els terratrèmols també són capaços d'influenciar i les grans explosions d'influenciar l'atmosfera i la ionosfera. Quan hi ha un gran terratrèmol i es trenca la Terra, emet ones acústiques que es propaguen cap amunt i afecten a la ionosfera, modificant la seva estructura. També les ones, a mesura que es propaguen aquests sismes d'un lloc a l'altre per la Terra, poden modificar, igual que els tsunamis. Aquestes ones creen ones de pressió que poden arribar a modificar la ionosfera. De la mateixa manera, un volcà o una gran explosió, quan hi ha aquesta explosió, emet ones que pertorben també la ionosfera. I si el volcà o aquestes explosions són capaços de crear i modificar tant la densitat com la pressió, poden crear irregularitats allà dalt, en aquella capa. En conjunt, tenim aquesta capa que ens envolta la Terra, afectada pel Sol, i també la pròpia Terra, els seus efectes, ens estan modificant. Aquestes pertorbacions vindrien a ser algo paregut al que passa quan deixem caure una gota a un llac. És a dir, es produeix una pertorbació i aquesta pertorbació en el temps se va propagant i es va escampant. Per tant, aquesta pertorbació no es queda només al lloc on s'ha produït, sinó que d'allí se va escampant. I afecta pot afectar a tota la regió. Això és un exemple, el que us mostraré ara, de com se modifica la ionosfera. Aquí seria, diguéssim, una imatge de la ionosfera sobre Europa. Aquí podem veure la península Ibèrica, això són les Illes Britàniques, aquí està Itàlia, la península d'Escandinàvia. Hi ha hagut una tempesta forta, com allò que han vist, aquella imatge que han vist de les aurores, i de moment la ionosfera manté més o menys el seu comportament. Però de sobte, quan passa la tempesta, veuran que ens comencen a arribar com a onades, no? És exactament el que hem vist abans en la gota que cau a l'aigua. Hi ha una pertorbació i aquesta pertorbació es propaga. Això seria, diguéssim, un exemple de com se modifica la ionosfera per efectes d'origen extern. I anem a veure com se va modificar la ionosfera durant el terratrèmol de l'11 de març del 2011. No sé si se'n recorden, aquell que va provocar el gran tsunami que es va carregar l'estació nuclear de Fukushima. En blau veuran l'efecte al tsunami, aquí, i aquesta gamma de colors, que és aquesta zona verdosa, vol dir que està tranquil·la, veuran com se va modificar la ionosfera després del terratrèmol. El terratrèmol més o menys comença poc abans de les 6. Ara, aquí es provoca el tsunami, les grans onades que es van provocant a través del Pacífic i com se va modificant la ionosfera al cap de poc temps en aquella alçada. Per tant, és un gran laboratori i d'aquest laboratori ens podem beneficiar. Però a la vegada ens destorba. Aquestes pertorbacions que es generen, com hem dit, com hem vist quan la gota caïa, com hem vist aquelles imatges, se van propagant i es propaguen en forma d'ona. Però hem dit que la ionosfera modifica la propagació de les ones electromagnètiques. Per tant, si hi ha pertorbacions importants, poden afectar aquests senyals, de manera que intermitentment els deixéssim de rebre o inclús els perguéssim totalment, de manera que perguéssim l'emissió, perguéssim els satèl·lits. Això intentem dibuixar-ho gràficament. Aquestes ones, com és la llum, quan atravessen medis se reflecten, parts se refracten. Quan hi ha una pertorbació, totes aquestes ones que ens arriben i surten organitzades, quan hi ha una pertorbació se desorganitzen. Seria com aquell espill que no està ben polit o no està recte, distorsionen la imatge. O com aquella persona que està baix de l'aigua, quan la mirem des de dalt es veu distorsionada.
De la mateixa manera, la ionosfera es veu modificada. Han estat mai a la sala dels Espills, al Tibidabo, que és de fons, sí? Seria algo similar. Molt bé. La ionosfera és el mateix. Estem enviant polsos, hem vist que tornaven i sabíem abans on detectar-los i ara, en lloc d'arribar a fer les reflexions que esperaven, les fan totalment diferents i ja no sabem ben bé d'on venen. La mateixa senyal ens pot arribar de diferents puestos. I recorden abans que es deia que quan no hi havia pertorbació tot això estava ben localitzat? Doncs ara no. Ara ja no sabem si ens ve del centre, si ens ve del nord-oest, si ens ve més lluny del nord-oest o si inclús ens pot vindre del nord-est. De la mateixa manera, els senyals que ens envien de satèl·lit, quan entren en zones d'esta pertorbació, provoquen reflexions i ens poden arribar al senyal per diferents camins. Llavors, aquest senyal que arriba per diferents camins a un mateix lloc, si arriben el que coneixen els tècnics en fase, el que fan és sumar-se i amplifiquen la senyal. Quan se sumen i totes les fletxes van en el mateix sentit, la suma ens donaria una amplificació del senyal. Però si ens arriben desfasats, la suma el que faria seria compensar-se un a l'altre i disminuir la intensitat del senyal. És que es coneix com una interferència. Això seria una imatge, diguéssim, imaginem-nos que això és temps i això és qualitat de la senyal. La ionosfera està normal, no passa res, ens arriba bé. Però de sobte, s'amplifica, s'atenua, s'amplifica, s'atenua. Inclús, clar, si el sensor no pot veure certs llindars, al final deixaria de veure aquesta senyal. Hem perdut la comunicació, ja no ens podem referenciar. Per tant, aquell fet que la ionosfera era una ferramenta, quan hi ha aquestes pertorbacions, pot deixar de ser una ferramenta. I aquell obstacle per a veure els satèl·lits i fer imatge des de l'espai, si ja era un obstacle en condicions normals, quan està pertorbada encara ho és més. Però què passa si a més aquestes pertorbacions se mouen? Això seria una simulació d'una pertorbació a l'ionosfera que es va propagant. Això seria com deriva el seu comportament normal, com deriva el comportament respecte a la normal. En roget seria el comportament normal i en blau és com canvia en el temps. I això és el que nosaltres veiem. Recorden? Aquells puntets que diuen que era fàcil de trobar, doncs ara tot això es canvia en poc instant de temps i a més molt distorsionat. I aquesta figura d'aquí el que intenta és mostrar, aquesta corda que va fent així, a dreta i a esquerra, és l'error que estem cometent quan volem localitzar els punts on se reflexen aquestes ones. Per tant, tenim una ionosfera que es mou, per similitud aquella imatge tranquil·la que teníem de la piscina on podíem veure a través i podíem veure bé reflexions, al final en què es converteix? Per similitud el que tenim és com una piscina que es mou, on difícilment són capaços de veure el fons i les reflexions pràcticament ni es veuen. I això és el que passa cada dia en la realitat, en el món real. Per tant, aquestes pertorbacions ionosfèriques itinerants molesten a la ionosfera i, en contrapartida, a les tecnologies que fan servir la ionosfera, ja sigui com a una ferramenta o sigui com un obstacle. No podem sentir bé algú que ens demana ajuda, no podem parlar en els pilots, no podem guiar ni els vaixells ni els avions, el pagès tampoc pot guiar bé el seu tractor, això significa perdre cèntims. Imagineu que estem llaurant i estem guiant el tractor i cada passada volem precisament que vagi pel lloc. Si no va pel lloc que li toca, estem llaurant de més, en la qual suposa més consum de gasoil, o no llaurant on toca. Els trens no els poden canviar les agulles, no podem avisar el xòfer si hi ha corbes perilloses, aquell senyor que està pel camp se pot perdre o no rebre senyal, en fi, tots són impactes a les nostres tecnologies. Llavors, hi ha un requeriment
dels usuaris, de les persones normals, com vostès i jo, que estem fent servir aquestes tecnologies. Jo vull sentir la ràdio, jo vull que el meu GPS em porti al lloc, que requereixen que aquests impactes es puguen mitigar, que algú els pugui ajudar quan passen aquestes coses. Com a mínim, que els poguéssim alertar. Dir-los, senyors, tenim pertorbacions intenses, dèbils o moderades. I d'aquí naix el projecte on estem treballant, que és un projecte finançat per la Unió Europea, per la Comissió, més ben dit, per la Comissió Europea, que es diu TechTide, i el que fem és intentar construir un sistema d'alerta i tecnologies per a mitigar els efectes de les pertorbacions que els he intentat explicar fa un moment. Quins són els objectius del projecte? Què pretenem fent això? Volem desenvolupar un sistema d'alertes d'aquestes pertorbacions, millorar el coneixement d'aquest impacte, apoyar les tecnologies de mitigació i especificar els mecanismes d'origen. Això és molt important perquè si som capaços de saber quin és l'origen, ens podem anticipar i llavors fer predicció, igual que els meteoròlegs. Se'n donen compte que hi ha un cicló important, com s'està propagant i podem preveure que vinguin aquelles tronades. Afortunadament, els nostres meteoròlegs ens van avisar durant l'episodi anterior, estàvem preparats. No esperàvem tanta aigua, però sabíem que vindria. Això és el que volem fer nosaltres en aquest projecte. Llavors estem dividits en diferents, el que diem, grups de treball o paquets, un que vol saber què necessiten els usuaris, nosaltres que estem treballant aquí en les mètodes de detecció, altres que verifiquen que fem bé la feina, un altre paquet que són els que es dedicaran a fer els sistemes d'alerta, altres que avaluen quan severa és això, és a dir, si hi ha una pertorbació, com m'afectarà a mi, els que dissenyen a partir d'aquests efectes com mitigar i al final els que intentarem també explotar els beneficis d'aquest estudi. Requeriments. El que volem és saber què necessiten els usuaris, per això hem d'estar en contacte amb ells, analitzar què és el que volen i com podem implementar això en el nostre coneixement, fent servir, evidentment, estàndards útils a la comunitat. Llavors, hem de proporcionar aquests requeriments als usuaris d'acord en el desenvolupament del nostre projecte i comprovar, una vegada estessen els serveis del projecte fets, que són útils als grups d'interès. No anem a fer una cosa que no interessa. La part de metodologia, que és on estem més involucrats aquí al grup de l'Observatori, el que fem és veure i especificar com detectarem aquestes pertorbacions. Per això hem de desenvolupar mecanismes i algoritmes de detecció, hem de proporcionar productes útils que identifiquen aquestes pertorbacions i al final, una vegada que haguéssim rebut el retorn dels usuaris, adaptar aquests productes i finalitzar els algoritmes de manera que siguin útils a les necessitats dels usuaris. Què anem a donar nosaltres al nostre grup? Quina és l'amplitud, la magnitud d'aquesta pertorbació? Se'n recorden aquella gota que caia a l'aigua com destorbava? Quan alta seria l'onada que crearia? Quant de temps tardarà en arribar? Hem vist que venien diferents onades. Quant de temps me tornarà a vindre la primera onada? Si no puc parar la primera, almenys que pugui parar la segona. Determinar quina és la velocitat, això és molt important, i la direcció, perquè si ho detectem a un lloc, sabent la velocitat i la direcció, podem alertar a un altre lloc quan arribarà. I finalment, conèixer la regió on això impactarà. No anem a donar alertes i assustar la gent allà on no és necessari. Tot això també és molt important. Bé, per a fer entenedor una miqueta, verd significa que estem tranquils, en taronja que pot haver alguna d'activitat i ja en roig que seria una activitat intensa. Això és el que estem generant nosaltres actualment i en temps real. Imaginem, això és temps i això, el grau de color, ens diria que estem detectant que hi ha activitat o no. Ara no n'hi ha, sembla que creix i de sobte, quan hi ha activitat, anem a alertar als usuaris. Tenim una xarxa de sensors distribuïda per Europa que ens diuen aquí hi ha poca activitat, està en verd, aquí hi ha alguna d'activitat en taronja, com canvia en el temps. Estem alertant a la gent.
Però el que estem ja treballant ara, i això seria en el temps actual, el que interessa és, jo vull saber què passarà després, perquè vull defensar-me, vull preveure. Doncs ja actualment el que estem fent és començar a tindre en compte la velocitat i la direcció, hi ha més sensors, i fixeu-vos, només en mitja hora després ja ha canviat, ja hem detectat alguna cosa aquí, veieu com ha canviat en mitja hora, com ha canviat el color? A les 9 tot era verd, a les 9:30 aquí ja comença a estar taronja i les fletxes ens apunten cap avall. Què cal esperar? Doncs que al poc temps ens influencia una zona més al sud. Mitja hora després, aquí dalt ja ho tenim roig, al tanto, i la zona de més al sud ja s'ha posat en taronja i finalment se confirma que està tot en roig, per tant alertem a la població. El paquet 3 verifica que tot el que han fet és correcte. Miren quins són els algoritmes, analitzen els mecanismes i fonts d'origen, a veure si estem dient que aquesta pertorbació ve d'un terratrèmol. Hi ha hagut un terratrèmol? Sí, és veritat. No, ojo, s'estan equivocant, refem els algoritmes. Proporcionar les mètriques de validació, és a dir, no donéssim alertes si no són necessàries. I proporcionar la probabilitat d'impacte. No podem dir hi haurà, no, ojo, hi haurà i la probabilitat de que passi és alta, per tant estiguem preparats. El paquet 4 és el que crearà el sistema d'alertes, agafarà tota aquesta informació i la distribuirà als usuaris, és a dir, farà l'especificació del sistema, desenvoluparà la base de dades, integrarà els components bàsics de la identificació i finalitzarà i entregarà el sistema. Simplement, en un diagrama de blocs, aquí estaríem nosaltres, que som els que fem els models i els detectem, aquí estan proveïdors de dades que ens diuen com està l'ambient, si són dades si està generat pel sol o si ve per terra, els models i tenint en compte la informació dels usuaris generen d'acord amb les mètriques que ens han proporcionat els altres paquets si aquesta alerta és important o no, i al final ho fiquem a distribució a una interfície on l'usuari podrà connectar-se via web i podrà buscar, podrà descarregar-se i visualitzar què és el que està passant. Això seria, diguéssim, l'arquitectura del sistema. Un altre grup que especificarà la severitat dels efectes, com impacten, per això fa falta una metodologia i veure com s'han comportat, desenvolupar una base de dades per a testejar que realment aquest impacte és el que és i al final proporcionar una anàlisi de resultats. Per exemple, hi ha una cosa que es diu els sistemes d'augmentació per a assistir a la navegació dels avions. I en un dia normal, quan no hi ha pertorbació, les zones vermelles estan dient la zona on són capaços de guiar sense cap tipus de fallo en un 99,9% de probabilitat una nau. Llavors hem de veure què passa en un dia pertorbat. Aquesta gent el que fa és veure quan hi ha una pertorbació d'aquesta quina és la zona que quedaria afectada. En roig hem dit que era el 99, a partir com més cap als blaus anem, menys cobertura tenim, més probabilitat tenim de perdre un avió o algo que navega. Per tant, és important alertar quan hi ha aquestes pertorbacions en aquella flota que estigui fora d'esta zona. I això ho hem de fer en temps real, perquè no serveix donar aquesta informació al passat, i a poder ser preveure'ns. Això vendria a ser una imatge del que s'està proveint en un dia concret i com veuen la zona roja, que és quan hi ha molta cobertura, canvia depenent si hi ha activitat o no. Comença un dia tranquil i al cap del temps hi ha una pertorbació i veuran que tota aquesta zona comença a disminuir i aquí és quan ja han de començar a alertar a les flotes que s'estan movent per aquí. Ho veuen? Molt bé, mitigació. Hi ha un grup que es dedica a dir a veure com afecta aquestes pertorbacions als sistemes operacionals. Hem de definir quins són els procediments per a mitigar, a veure en què podem ajudar, implementar aquests procediments i
fer servir els sistemes d'alerta per a donar suport als usuaris. És a dir, s'han creat una alerta, aquesta alerta és important, hem vist que pot pertorbar, hem creat una idea de com mitigar aquest efecte, com poden corregir aquests errors, anem a ficar-ho a disposició dels usuaris. Simplement això, l'alerta, compte, si és important i pot afectar, anem a veure què és el que podem fer per a mitigar. I l'última part d'aquest projecte seria la part d'explotació, és a dir, hem fet una feina, almenys que servisca, no? I anem a maximitzar que aquests resultats que anem a donar a la societat són útils, maximitzar això. Impulsar les polítiques d'ús, és a dir, donar a conèixer que això existís i que hi hagi gent que ho pugui utilitzar. I no només això, potser hi ha gent que li pot interessar aquests resultats per a comercialitzar-ho en altre tipus de tecnologies. També impulsar la recerca i la innovació, no només als socis, sinó a tercers. I assegurar que la inversió del finançament que hem rebut és realment en benefici dels ciutadans europeus. Com ho fem, això? Primer, establim una xarxa d'usuaris, agència espacial, sistemes de navegació, agències i organitzacions humanitàries, el públic en general, vull dir, aquells que fem servir el telèfon per a guiar-nos i moure'ns, els radioaficionats, els que fan posicionament molt precís, com el que dia de moure tractors automàticament, els que estan fent radioastronomia, els que estan estudiant els estels de fora però en altres tecnologies, a l'acadèmia, evidentment, i al públic en general, i als radioamateurs. Aquests usuaris ens proporcionaran el que necessitem. Llavors, hem de donar a conèixer el projecte, fem folletos de divulgació, hem generat una pàgina web on se pot consultar i veure i accedir, estem intentant crear una imatge corporativa que se sàpiga qui som i també generem manuals per a poder gestionar la base de dades de coneixement, és a dir, que la gent, llegint aquests manuals, pugui saber què és el que es fa i què és el que es pot aprofitar d'aquest projecte. Llavors, el treball en xarxa és molt important, ens ajudem, els usuaris l'hem d'ajudar, l'hem d'assistir, perquè al fi i al cap és qui es beneficiarà del nostre treball, si no, no tindria sentit. Jo adquireixo coneixement, però l'important és que aquest coneixement algú pugui fer servir. Fem activitats de divulgació i comunicació com aquesta, donem a conèixer el projecte, espero que algú s'interessi d'aquest projecte i pugui entrar, ostres, jo vull entrar en aquest foro, m'interessaria veure què és el que passa, o estudiants, al fi i al cap, és un medi poc conegut i necessitem gent que vulgui estudiar i pugui aportar coneixement, és molt important. Establir foros de discussió i reunions de treball, cada persona pot aportar el seu punt de vista i a partir de petits grans d'arena se pot construir una cosa molt important. Per això és importantíssim el treball en xarxa. I els científics hem de presentar els nostres resultats, claus i més important, allà els foros de discussió i trobar també feedback d'altres investigadors. Bé, jo aquí és tot el que volia comentar d'aquest projecte. Acabaria ja en una miqueta de conclusions. Dir que la ionosfera, insistir, és un gran laboratori natural que experimenta fenòmens de meteorologia tant de l'espai com interna, que és un lloc poc conegut, encara que, com heu vist, ja es va començar a conèixer a principis del segle XX, l'any 1900. Encara hi ha coses que no coneixem. Necessitem gent que ens ajudi a resoldre problemes. Afecta a les tecnologies de ràdio. La podem fer servir com una ferramenta per a propagació per terra a llarga distància i és un obstacle quan volem comunicar-nos en l'espai. Experimenta variacions regulars que les podem preveure i aquestes són fàcils, les podem alertar, diurna, estacional, això ja ho hem explicat una miqueta com és, però que també experimenta
pertorbacions que són poc conegudes i el pitjor, són imprevisibles de moment. Espero que algun dia siguem capaços de preveure-les. I aquestes pertorbacions deterioren la comunicació, deterioren els senyals radioelèctrics i poden causar pèrdues de recepció. Finalment, tenen impacte en la societat, com hem vist, perquè fem servir molt aquesta tecnologia. I la societat, precisament, degut a que impacta en elles, ens requereix que els poguéssim alertar per a intentar mitigar al màxim aquest impacte, que poguéssim corregir aquestes distorsions. És necessari impulsar la recerca, la innovació, en benefici de la societat. Per exemple, la Fundació Caixa Vinaròs ja només donant-nos aquesta oportunitat de donar a conèixer això ja fa una labor important. I que dins de les nostres possibilitats estem contribuint a millorar aquest coneixement d'aquestes pertorbacions i a mitigar el seu impacte en les infraestructures tecnològiques. I aquí acabo, simplement mencionar i agrair a qui ens està finançant. Aquí tenen tots els països que estem participant, des de Grècia, Xipre, Alemanya, fins a Sud-àfrica. Hi ha 2 grups espanyols. I res més. Moltes gràcies per la vostra atenció, a la Fundació Caixa Vinaròs pel seu suport i també he de recordar als meus companys de l'Observatori que d'una manera o d'una altra també han contribuït en aquest treball. Moltes gràcies. La pregunta és si aquestes variacions regulars que hem parlat al principi ja causen efectes i si aquests efectes ja estan mitigats. La resposta és que sí, causen efectes, sobretot a la sortida del Sol, on canvia moltíssim el règim dinàmic, hi ha un front de xoc. Vaig intentar ficar aquella imatge del principi on es veia com canviava la ionosfera de la nit al dia. Me costarà arribar, però arribaré. A veure... Crec que ja estic arribant, paciència. Aquí. Sí? En aquesta franja canvia bruscament d'una ionosfera dèbil a una ionosfera activa. Llavors, ja en molt poc espai, les condicions del medi canvien bruscament i això fa que hi hagi pertorbacions importants. Afortunadament, això ho podem preveure i sí que ho podem alertar. Espero haver contestat la teva pregunta. Sí, però no només alertar, sinó mitigar, si es pot fer alguna cosa perquè suposo que encara així més hi haurà problemes degut a això. Molt bé. El tema suposo de satèl·lits, de comunicació, del que sigui. O realment no és tan greu la problemàtica quan és regular? Sí, la pregunta és, encara que som capaços de preveure-les, ho podem mitigar? Bé, en part sí i en part no. O sigui, hi ha efectes que sí que els podem mitigar i altres no. Per exemple, estem fent una comunicació via ràdio, sabem que aquest canvi brusc el farà, estem previstos i el que fem és, en lloc d'utilitzar una freqüència que ens permet arribar a comunicar-nos bé durant la nit, la canviem i passem a comunicar-nos en una altra freqüència durant el dia, perquè sabem que fent servir la mateixa que havíem previst per la nit, aquella ja no ens serveix. Per tant, en alguns casos sí que ho podem mitigar. En quant a navegació i posicionament, hem d'estar molt alertes justament en el moment del canvi, perquè si la senyal, si ens estem fixant en un satèl·lit, podria ser que un dels satèl·lits el tinguéssim a la zona de nit i l'altre el tinguéssim a la zona de dia. Simplement hem de tindre en compte on està el satèl·lit i això també ho sabem, per tant, aquest efecte també el podem mitigar. Ara bé, si és molt
si estan els satèl·lits molt pròxims, podem tindre problemes si ens ve la senyal per un lloc on hi ha poca contribució ionosfèrica i part de l'altra senyal també ens ve per lloc on hi ha molta. O sigui, la resposta és que alguns efectes sí que són capaços de mitigar i efectivament s'estan mitigant per aquest coneixement i altres encara estan pendents de resoldre's. Més que res perquè aquest front de xoc crea moltes pertorbacions. La pregunta és si hi ha una pertorbació solar, quin abast té aquesta pertorbació a nivell terrestre. Bé, s'han donat casos que aquesta pertorbació s'ha generat als pols i ha sigut capaç de travessar l'equador i detectar-se en menor intensitat a l'hemisferi oposat. De fet, hi ha una part d'aquest projecte té molt d'interès en investigar aquestes aquesta propagació transhemisfèrica de les pertorbacions. Se generen a l'hemisferi nord, al pol nord o al sud, i com són capaços de travessar i fer cap a l'hemisferi nord. Per tant, la resposta seria que poden ser inclús d'efecte i d'abast global les solars, encara que només s'hagin generat al sector de dia. Hi ha altres que els feu efectes més localitzats. Si en lloc de ser, com volia explicar abans, aquells efectes que t'entren pel pol, que poden pertorbar-se, si estan generats per una intensificació molt forta degut a una fulguració, aquelles només afectarien el sector de dia i, en canvi, el sector de nit no afecten. La pregunta és si TechTide està vinculat en Galileo. La resposta és que un dels potencials usuaris d'aquest projecte és l'Agència Espacial Europea, amb qui estem molt en contacte. Evidentment, Galileo és la constel·lació de satèl·lits de posicionament i navegació que va llançar la Unió Europea i esperem que es pugui beneficiar dels resultats d'aquest projecte. Per tant, directament no té relació, però esperem contribuir a millorar sí, possible client o no client, simplement beneficiari. Aquesta pregunta és molt interessant. Ens pregunten si el canvi climàtic pot afectar o podem veure testimonis del canvi climàtic en aquest tipus de pertorbacions. Bé, el canvi climàtic el que fa, si s'està calentant, que és el que està passant, la part baixa de l'atmosfera, que és el canvi climàtic, aquí estem començant a patir calor, això com se tradueix allà on estem nosaltres investigant, a la part alta, que d'alguna manera allò s'ha de gelar, perquè l'energia s'ha de conservar. És a dir, ens entra energia del sol, entra a la terra i rebota. Si no rebota tota i es queda dins, part d'esta que no rebota, dalt ja no torna a arribar. Per tant, la part de dalt se gelaria. Si la part de dalt se gela, se contraurà i, evidentment, poden haver testimonis de canvi climàtic. Ara bé, li he de dir que les mesures de la ionosfera comencen, diguéssim, a ser fiables a partir dels anys 40-50, amb la qual les sèries que tenim per a veure testimonis no són prou llargues. Tot i així, hi ha recerca que correla efectes a nivell de ionosfera que estan lligats en el canvi climàtic. És una pregunta molt interessant, gràcies. Sí, la pregunta és, hem vist com aquell terratrèmol de Fukushima va crear un tsunami i van veure efectes a la ionosfera. I la pregunta és si allò realment va destorbar els senyals del satèl·lit i tal. Evidentment, aquella figura que els he mostrat justament són els efectes que es van veure als senyals del satèl·lit. Ara bé, no van ser prou importants com per a perdre el satèl·lit de vista, però sí que es van notar. I això és important, encara que no ens afecte, que es puguen notar aquest tipus d'efectes és important perquè potser aquell terratrèmol a un lloc ha pogut causar una destrucció tan gran que no ens hem pogut donar
compte, ningú ens ha pogut informar. En canvi, a veure aquest tipus de pertorbacions, algú ha pogut notar, ojo, en aquell lloc ha passat alguna cosa, què en sabem, què en coneixem? I si no hi ha resposta, anar immediatament a veure què és el que ha pogut passar. La pregunta és si en condicions normals, sense aquest tipus de pertorbacions, la ionosfera està més o menys calmada o està afectada per anomalies magnètiques terrestres. Evidentment, qui regeix la ionosfera és, sobretot, qui la produeix, que és bàsicament la font de producció, que és el Sol, i després també el camp magnètic de la Terra, que fa que tingui una estructura o una altra. I també influeix l'atmosfera, perquè és una part d'ella, és a dir, si hi ha marees, si tot això influeix. Per tant, tot i sense estar aquestes pertorbacions irregulars, n'hi ha d'altres que són regulars, que es coneixen i que evidentment la influencien. Però justament pel fet de ser regulars i per ser conegudes, per no ser abruptes, no ens afecten, o bé, els efectes que produeixen són fàcils de corregir, o relativament fàcils. Jo, David, volia fer una pregunta. Ens has mostrat un model com de predicció, no? Sortien aquí els vectors de color primer groc, després convertien en rojos, i sabies que al nord d'Europa, no? Que al cap d'una hora o 2 hores podien arribar a Espanya, no? En aquest sentit, per exemple, com hem vist aquests dies, no? Que ens van avisar de que en la zona de Castelló hauria tempestes 4 o 5 dies abans, i llavors van dir clarament haurà una gota freda molt intensa i van alertar, no? I gràcies a aquestes alertes no ha hagut grans desgràcies personals. No? Llavors, en aquest sentit, que els models meteorològics avui en dia pareix que funcionen a 4 o 5 dies vista, tu creus que s'està treballant i que podem tenir un model també de predicció d'efectes de la tempesta ionosfèrica i poder dir, avançar en 4 o 5 dies, passarà aquí alguna cosa i en 4 o 5 dies arribarà aquí? S'està fent alguna cosa amb això? Bé, és una molt bona pregunta, perquè hi ha molts factors que influeixen en el comportament ionosfèric. De moment, observar l'atmosfera, que és una cosa propera, tenim molts de sensors i gràcies a aquesta gran quantitat de sensors, termòmetres, veletes, hem anat adquirint gran coneixement. Però clar, el coneixement que tenim de la ionosfera, tot i que el tenim, depèn molt del Sol i dels factors externs. Models físics del comportament solar, de quan ens vindrà una tempesta solar, quan es produirà, la podem preveure, encara no som capaços. És recent l'era espacial, on tenim satèl·lits, ara ja tenim el SOHO, que ens està enviant ja dades en temps real, i podem preveure part, però els efectes importants, fixeu-vos que tot i que hem vist en aquella imatge com llançava aquella gran quantitat de massa al Sol, clar, la llança a tot l'espai, però que justament ens l'envia en la línia Sol-Terra és difícil. Llavors, hi ha satèl·lits que estan fora de l'òrbita terrestre vigilant això, però quan aquells satèl·lits detecten l'arribada d'aquesta pertorbació, és que la pertorbació ja pràcticament la tenim damunt, la tenim a 2 o 3 hores. Per tant, que algun dia ho aconseguirem, jo estic segur. Aquí hi ha gent jove que estudiarà i que ens ajudarà a comprendre el Sol millor del que coneixem ara, a fer models físics que ens permeten... Un model físic és la llei i és aquella que governa i la podem aplicar sempre. Actualment estem basant bàsicament en aquests temes en models empírics, és a dir, ens valem en l'evidència, en l'observació. Encara avui en dia no tenim la capacitat d'anticipar-nos 3 o 4 dies. No, avui no, però jo espero que en un futur més proper o més llunyà, això dependrà de la capacitat de l'ésser humà, això ho poguéssim aconseguir. La pregunta és si tots els països de la Unió Europea estan conscienciats per igual. La resposta és no. No. I és molt simple. Però s'està fent una labor per a conscienciar a tots per igual.
No perquè simplement per posició geogràfica hi ha zones on aquests efectes són molt més importants que en altres. Llavors, aquests efectes on són més severs és prop dels pols i prop de l'equador. Europa, una part d'Europa sí que està a prop dels pols. Però clar, imaginem-nos que avui en dia estem en un món global, no? Si em cau un satèl·lit, m'afectarà per igual el satèl·lit a Escandinàvia que a Itàlia, que a Portugal, que a Espanya. Per tant, hi ha coses que les hem d'ensenyar i conscienciar a la gent de que és important i intentar motivar talent, perquè realment la societat necessita gent que tingui coneixements per a poder corregir tots aquests efectes. Si tenim temps encara per alguna pregunta més. Has vist que ara ja s'ha activat el tema de les preguntes, David? Sí. No? Però estem aquí, no? És la nostra funció. També, mentre la gent potser pensa alguna pregunta, també val la pena potser comentar que fa cosa d'un any o dos vam tenir una conferència dels teus companys, el doctor David Badia i el doctor Joan Lluís Pijuan, que precisament col·laboren amb vosaltres per propagació d'ones ionosfèriques i que se va aconseguir comunicar des del pol sud fins a Roquetes, Roquetes, que són 12.500 quilòmetres de distància, que és el que comentaves abans, que evitar la curvatura de la Terra, mai millor aquest exemple que si pots comentar una miqueta. I no només això, amb molt poca potència, perquè a la base antàrtica, clar, en aquella època les limitacions en quant a generació d'energia no eren les que hi ha actualment. Pues sí, el grup de telecomunicacions La Salle, en els que nosaltres vam col·laborar en aquest projecte, van ser capaços de fer una transmissió des de l'Antàrtida fins a Roquetes. I la motivació era fer servir allò com un sistema alternatiu per enviar dades des de l'Antàrtida a la península. O sigui, nosaltres, com a Observatori de l'Ebre, estem rebent via satèl·lit les dades dels nostres sensors allà a l'Antàrtida. És important perquè ara puc saber, connectar-me a través de la web, què és el que està passant allà baix, quin és el registre del camp magnètic i saber, per exemple, si hi ha alguna pertorbació ionosfèrica allí. Ho puc saber. Però clar, en el moment en què es tanca la base antàrtica no hi ha generació suficient d'energia i no es manté aquesta connectivitat en satèl·lits. L'única manera que hi havia era fer-ho en algo de baix consum. I ells van ser capaços de dissenyar aquest sistema. La pregunta és si la comunicació s'havia de fer per la nit o pel dia. És indiferent. Simplement era qüestió d'ajustar les freqüències. Crec que la millor banda de freqüències i el millor rang horari era precisament durant el dia, perquè la relació senyal-soroll ens arribava més forta durant el dia que durant la nit. La pregunta és que sembla ser que hi ha animals que són capaços de sentir, anticipar-se a un terratrèmol i me pregunta si són capaços també de sentir aquests canvis que puguen haver a la ionosfera. Jo no sé, no puc donar-te, no sabria respondre a aquesta pregunta. Suposo que... No, sé que... previ a algun terratrèmol, si hi ha algun tipus de modificació a la pressió de les roques i hi ha, com te diria jo, roques que tenen propietats elèctriques, potser poden modificar les propietats elèctriques i alguns animals sentir-ho o ser capaços de sentir cruixits que nosaltres no sentim i anticipar-se en aquest trencament. Però no soc capaç de dir si són capaços de notar aquestes pertorbacions ionosfèriques. No. Si algú té una última pregunta? No? Doncs donar les... Puc dir alguna cosa? Sí, digues. Jo vull donar les gràcies a aquesta audiència per tantes preguntes que han fet. Ha estat molt interessant i
i espero, dins de la nostra modesta contribució, haver ajudat a entendre una miqueta els fenòmens que estan passant allà fora, com ens afecten i que hi ha gent que està intentant treballar per a solucionar problemes. I no només això, segueixo insistint, crido, voldríem fer una crida i motivar a la gent jove que hi ha aquí, que necessitem gent en coneixements que ens ajudi a solucionar problemes, adquirir coneixement i en aquest coneixement solucionar problemes. Gràcies i perdona. I llavors, en aquest sentit també, ja que estem aquí també, potser comentar una miqueta res, una pinzellada que tenim aquí al costat a l'Observatori de l'Ebre, que el tenim a Mitjorà en cotxe, i que potser podeu entrar a la pàgina web i que es pot visitar, que s'organitzen visites. Tenim pendent nosaltres una visita, però que qualsevol persona del públic pot contactar amb nosaltres per poder visitar el centre i veure totes les activitats que es fan, que són moltes i molt productives. En aquest sentit, David, donar-te les gràcies per estar avui entre nosaltres, per aquesta conferència tan interessant. Com has dit, s'està fent molt, queda molt per fer, per tant, a la gent jove motivar-la i que a més això ajuda a que tinguem sempre comunicacions més estables i poder viure una mica de forma més còmoda. Al públic també, gràcies per totes les preguntes. I voldria acabar amb una frase que sempre acabem, que a més és d'Edward Appleton, com has dit tu, el Nobel de Física, que a més va descobrir la ionosfera, i que diu una frase que tu també has estat insistint, que diu: la historia de la ciencia ha demostrado que la investigación fundamental es el alma del progreso y que las ideas que conducen a avances espectaculares surgen de ella. David, moltes gràcies per aquesta fantàstica conferència. Gràcies a vostè.